Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5. Els homínids. Si tenim en compte que la Terra no té milions d'anys, veure apartat 3.1, que l'escala geocronològica utilitzada per datar l'edat dels fòssils és una mentida, veure apartat 3.2, que els fòssils no són cap tipus d'indicador evolutiu, doncs no sabem si van tenir o no descendència i si aquests eren iguals que ells, veure apartat 3.3, i que les mutacions ascendents no existeixen, veure apartat 1.5, veiem que la teoria de l'evolució de l'home des d'un primat fins a l'home actual no és més que un conte de fades i una fantasia d'uns personatges obsessionats en defensar la seva religió, és a dir, la religió evolucionista. La història de l'evolució humana ha estat canviant constantment i està profundament marcada per divisions i contradiccions entre els mateixos científics. Si ens mirem les espècies actualment reconegudes, veurem que al llarg del temps han anat canviant, entrant espècies noves o desapareixent en funció dels diferents descobriments. L'evidència fòssil de les diferents suposades espècies són tan escasses i dubtoses que la mateixa evidència es pot utilitzar per a afirmar realitats ben diferents. De tots els diferents homínids reconeguts avui en dia, veiem només dos fets clars i significatius. Existeix la varietat Australopithècs, que correspon a simis, i existeix la varietat Homo, Erectus, Heidelbergensis, Neandertal, Sapiens, etc., que són humans. Si ens mirem els diferents tipus de Homo, veurem que l'única diferència significativa es troba en el volum del crani. Segons la teoria de l'evolució, ha anat augmentant des de l'Homo erectus fins a l'home actual, exceptuant l'home de Neandertal. L'única realitat que veiem en les suposades espècies d'homínids és que s'han ordenat de petit a gran, és a dir, s'ha començat pels que tenien els caps més petits classificant-los com a Homo erectus fins a l'home actual. El problema que s'han trobat els evolucionistes està en el fet que recentment s'ha demostrat que l'home de Neandertal era més fort i més intel·ligent que nosaltres, amb la qual cosa, perquè la seva teoria funcionés, nosaltres tindríem que haver existit abans que l'home de Neandertal i el Neandertal seria l'evolució de l'Homo sapiens. La realitat ens mostra que tots aquests homos són tots humans, ja que només existeix i ha existit una espècie humana. Si ens mirem avui en dia les diferents persones del món, veurem que els pigmeus de la selva són molt més petits que els europeus. Els asiàtics també són més petits que els europeus. Veiem gent amb un front més pronunciat o amb una mandíbula més o menys sortida. Totes aquestes persones són humanes. Ara bé, si aquestes persones moren, els seus esquelets no es veuran iguals els uns als dels altres pel simple fet que tenim anatomies amb petites variacions. Si a aquest fet afegim la circumstància que antigament les poblacions eren nòmades i vivien en petits grups aïllats els uns dels altres i que el creixement d'aquests grups es devia únicament a les relacions existents entre ells, veiem que amb molta rapidesa cada un d'aquests grups aïllats assimilaria determinades característiques que els diferenciaria lleugerament d'altres grups, tal com veiem que passa avui en dia. Per exemple, si un grup determinat tenen els dents sortits i només es relacionen entre ells, en qüestió de poques generacions, la major part del grup presentarà aquests mateixos trets facials. En el dibuix es pot apreciar en la part inferior una calavera fossilitzada, això és ciència. A la part superior es poden apreciar tres representacions que han fet tres artistes diferents a partir d'aquesta calavera i tal com veiem, cadascú l'ha dissenyat tal com li ha agradat més. Un s'assembla a un primat, un altre a un home i l'altre a un home simi. Això no és ciència, això és imaginació.
A continuació, procedirem a descriure alguns dels suposats homínids existents. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, primera part. Els homínids. Australopitecs. Lucy. És el més famós de tots els homínids. L'any 1974, Donald Johanson va reconstruir el 40% d'un esquelet del que semblava ser un tipus de primat d'1 metre d'alçada. Aquest esquelet es coneixeria amb el nom de Lucy i seria associat al gènere de suposats homínids australopitecs. Donald Johanson va afirmar que aquest individu era un primat evolucionant cap a home pel fet que el genoll no era com el d'un primat, sinó com el d'un ésser humà. La realitat demostra que els ossos dels genolls dels ximpanzés que trepen arbres són iguals que els que presenta l'esquelet de Lucy. A més, el fet de tenir un genoll adaptat per mantenir una posició bípeda no seria suficient per assolir-la sense uns peus preparats per a aquest propòsit. La idea de que podien mutar a la vegada tant el genoll com el peu per poder assolir una posició bípeda és impossible. Per tant, veiem que Lucy, al igual que la resta d'australopitecs, són una espècie de primats no relacionats amb els éssers humans. A Indonèsia, a la part de Sumatra, a la selva, els natius afirmen haver vist simis d'1 metre d'alçada caminant de forma erecta. Probablement són els últims exemplars vius d'australopitecs, dels quals en tenim bastants fòssils. Tal com hem dit, es tracta, doncs, només d'una espècie, no estan evolucionant cap a éssers humans. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, segona part. Els homínids. Homo habilis. El 9 d'agost de 2007, el diari El País recollia la notícia publicada a la revista científica Nature referent al recent descobriment de 2 nous fòssils, un crani i un maxil·lar, procedent de l'històric llac Turkana al nord-oest de Kènia. L'article es titulava Nuevo revolcón en la historia de la evolución humana. Segons dues troballes, l'Homo habilis i l'Homo erectus van coexistir a la mateixa època. La famosa saga de paleontòlegs Leakey segueix trobant fòssils polèmics, ja que si aquestes dues espècies van ser contemporànies, això implica que l'Homo erectus no pot haver evolucionat a partir de l'Homo habilis, fet que s'ha acceptat durant tots aquests anys pels evolucionistes, i de nou, l'arbre de l'evolució humana torna a quedar desfet. La denominació de l'espècie Homo habilis va ser proposada a la dècada dels 60 per la família Leakey amb la intenció d'agrupar una sèrie de cranis i restes òssies enigmàtiques o difícils de classificar. Des del principi, aquesta taxació o grup sistemàtic de classificació ha estat molt problemàtic i avui en dia encara genera divergències profundes al si de la paleontologia evolucionista. El 1964, Louis Leakey, Philip Tobias i John Napier van anunciar a la revista Nature el descobriment del nou ancestre humà, el qual anomenaren Homo habilis al creure que aquest era capaç de fabricar eines. Els primers fòssils trobats a Olduvai, Tanzània, que s'anomenaren OH13, OH16 i OH17, eren restes cranials molt incompletes associades a mandíbules i maxil·lars. Després es va afegir a l'OH8, format per falanges, un fragment molar i restes d'un peu. OH6, que comptava amb un parietal i algunes dents, i OH4, que era un tros de mandíbula amb un molar i un premolar. Més tard es van trobar trossos d'un altre crani, el qual anomenaren OH24, que seguia estant bastant fragmentat. Malgrat d'haver estat inclosos dins el gènere Homo,
per creure que van fabricar els primers instruments humans vinculats a la indústria d'Old Dubai. En realitat, tots aquests fòssils recordaven més aviat a l'aspecte simiesc dels australopitecs que no pas l'humà, tal com es va manifestar des del principi. Els principals trets morfològics de l'Homo habilis van ser durament criticats per alguns dels més il·lustres paleontòlegs de l'època, tals com Legros-Clark, Howell, Campbell, Pilbeam, Simons i Robinson, entre d'altres. El primer d'aquesta llista va enviar una carta a l'editor de la revista científica Discovery, en la qual exposava el que segueix. Les similituds dels fòssils de Leakey, referint-se a l'Homo habilis, amb els exemplars coneguts com a australopitecs són tan remarcables i les diferències respecte a les restes fòssils conegudes com a Homo, referint-se a l'Homo erectus, tan grans que difícilment pot discutir-se la seva relegació al gènere anterior, és a dir, el dels australopitecs. Per altra banda, C. Loring Brace, de la Universitat de Michigan, va afirmar: ja que la taxació de Homo habilis està mancada d'un espècimen tipus, de paratipus utilitzables o de qualsevol altre material inequívocament referit, constitueix una taxació buida, inadequadament proposat i tindria que ser formalment suprimit. J. Gibert, 2004, El hombre de Orce, Almuzara. Aquestes van ser les primeres reaccions d'una bona part de l'estament científic del moment. No obstant això, tot i l'oposició procedent de les pròpies files evolucionistes, el desig d'omplir el buit existent entre els australopitecs i els veritables éssers humans va ser més fort que les evidències científiques i Homo habilis es va mantenir sobre el seu confús pedestal. La història es va complicar encara més amb els descobriments d'altres cranis de diverses dimensions, el KNMER/1470, el KNMER/1813 i el OH62. Els dos primers trobats per l'equip de Richard Leakey i el tercer degut als treballs de Donald Johanson. Aquests fòssils van ser també classificats en el gènere Homo habilis, el que va contribuir a crear un gran calaix de sastre molt heterogeni i confós, on es trobaven restes que no encaixaven en cap altre lloc. Els il·lustradors van imaginar com seria el seu aspecte extern i així es presenta avui als mitjans de divulgació. No obstant, alguns paleontòlegs creuen que es tracta d'una espècie il·legítima que tindria que eliminar-se de la filogènia humana, ja que està constituït per dos tipus de fòssils diferents, uns clarament humans, com és el cas del 1470, i altres que pertanyen al gènere Australopitecs. Altres autors, com L. P. Groves, A Theory of Human and Primate Evolution, Oxford University Press, 1989, van intentar ordenar aquest calaix de sastre i els hi van sorgir, com a mínim, dues espècies diferents, Homo habilis i Homo rudolfensis. La primera estava compresa pels fòssils similars als australopitecs i la segona pels fòssils semblants a l'aspecte humà. Alguns paleontòlegs van preferir creure en la uniformitat de la taxació i continuen considerant que Homo habilis és una única espècie intermitja entre australopitecs africanus i Homo erectus. Enmig de tota aquesta polèmica, no convé perdre de vista que, a la paleontologia, moltes conclusions que es presenten com a científiques són, en realitat, bastant subjectives i reflecteixen qüestions ideològiques, estratègiques o simplement de promoció personal més que qualsevol altra cosa. A més, a aquesta disciplina, els criteris per definir noves espècies no acostumen a estar ben establerts, amb la qual cosa resulta relativament fàcil crear noves taxacions que compliquen encara més les coses. Afortunadament, les discussions posteriors dels especialistes a nivell mundial fan que les aigües tornin al seu curs natural
i molts noms científics que van ser posats s'eliminen o són canviats en funció dels nous descobriments. Un dels principals problemes per l'evolucionisme en relació a l'Homo habilis era el que plantejava precisament aquest crani KNMER/1470, ja que posseïa un aspecte relatiu d'home modern, però havia estat trobat en un estrat massa profund per tal que el poguessin acceptar com un ésser humà. Al principi va ser datat amb 2,9 milions d'anys d'antiguitat, segons la cronologia evolucionista. No obstant, si s'acceptava aquesta edat, es tindria que suposar que Homo habilis era tan antic com els australopitecs i, per tant, no podia haver sorgit d'ells com es pretenia. La controvèrsia sobre l'antiguitat real d'aquest crani va durar 10 anys, fins que el 1981 es va rebaixar l'edat ni més ni menys que 1 milió d'anys i es va assumir que només tenia 1,9 milions. No hi ha cap mena de dubte que aquesta rebaixa posa en entredit els mètodes empleats pels evolucionistes per datar els fòssils. Encara que no s'aporten raons convincents del motiu pel qual KNMER/1470 no es va atribuir a alguna forma d'Homo sapiens, ja que això era el que indicava el seu aspecte, en comptes d'això es va preferir agrupar-lo amb els fragments de l'espècie Homo habilis, i més tard aquest crani va contribuir precisament a donar estatus i l'acceptació definitiva a la creació d'aquesta espècie. Alguns autors creuen que Homo habilis és una taxació il·legítima, ja que està format per fòssils susceptibles d'agrupar-se en dues categories diferents. Uns de majors dimensions, que poden classificar-se com a fòssils humans, i altres notablement menors, que són similars als australopitecs. Per tant, Homo habilis no constituiria cap forma intermitja entre els gèneres australopitecs i Homo, com l'evolucionisme pretén, sinó una mescla d'individus pertanyents a aquests dos últims gèneres. Aquesta conclusió té el suport d'investigacions anatòmiques dels endocranis atribuïts a Homo habilis, D. Falk, 1983, Cerebral Cortices of East African Early Hominids, Science, 221, pàgina 1073. De qualsevol manera, la hipòtesi de que l'Homo erectus va sorgir de l'Homo habilis ja no es pot sostenir més, doncs les últimes datacions evolucionistes afirmen que van ser simultanis en el temps. En resum, encara que Homo habilis continuï figurant en els llibres de text i en les publicacions de divulgació, la veritat és que podria molt bé tractar-se d'una espècie imaginària que mai va existir. Alguns evolucionistes ja s'han atrevit a reconèixer-ho, però serà el temps qui s'encarregarà d'eliminar-lo per complet. Informació facilitada per Antonio Cruz, doctor de Biologia. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, tercera part. Els homínids, Homo ergaster. El conte de l'Homo ergaster comença l'any 1975 a Kobe Fora, Kènia, amb la troballa de dos cranis amb un cervell d'una mida estimada de 850 centímetres cúbics. L'any 1984 va ser trobat a Nariokotome, prop del llac Turkana, Kènia, l'esquelet gairebé complet, només faltaven les mans i els peus d'un nen d'uns 11 o 12 anys, el qual s'anomenà el nen de Nariokotome. Tal com veiem en la imatge, l'única diferència de certa rellevància que es pot apreciar entre l'Homo ergaster i l'home actual és el fet que el cap és més petit. La resta del cos és molt similar a la composició de l'home actual. El fet d'haver trobat uns pocs exemplars amb un cos gairebé idèntic al de l'home actual, però amb un cap més petit que el de l'home actual, no és una evidència científica que es tracti d'una espècie diferent. És molt més lògic creure que es tractava d'algun tipus de malformació. Actualment, existeix una malaltia anomenada microcefàlia. La microcefàlia succeeix quan el cervell no creix dins dels paràmetres que seria habitual i,
En conseqüència, el cap, el qual creix en funció del creixement del cervell, és més petit. A mesura que la persona que pateix microcefàlia creix, cada cop és més evident i accentuat la diferència entre el cos i el cap. Veiem, doncs, que els exemplars d'Homo ergaster no són d'uns homínids diferents de l'actual, sinó que es tracta d'éssers humans que patien microcefàlia. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, quarta part. Els homínids. Home de Java. L'home de Java, Homo erectus erectus, el va descobrir el científic holandès Eugène Dubois l'any 1891 a l'illa de Java, Indonèsia. Ell va trobar un crani de simi juntament amb 3 dents humanes i un fèmur humà a 17 metres del crani de simi. Amb aquests elements, Eugène Dubois va afirmar haver trobat un homínid i va viatjar durant 28 anys per tot el món ensenyant el seu descobriment. Poc abans de morir, Eugène Dubois va admetre que el mateix lloc on havia trobat les peces per construir el suposat home de Java havia trobat 2 cranis humans, els quals havia amagat per tal de poder seguir enganyant el món amb la seva troballa. Per tant, veiem com l'home de Java només és un frau. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, cinquena part. Els homínids. Home de Pequín. L'home de Pequín és una suposada varietat de l'Homo erectus. Es va descobrir l'any 1921 a una cova al sud-oest de Pequín. A la cova es van trobar ossos humans juntament amb fusta cremada, eines de pedra i cranis trencats de simi. El fet de trobar evidència de restes de fusta cremada i eines va ser el motiu pel qual es va donar per fet que es tractava d'éssers humans, doncs la raça humana és l'única que ha après a utilitzar el foc i a desenvolupar eines. El fet que a la cova es trobessin cranis trencats de simi, juntament amb d'altres ossos d'animals, ens fa entendre que es tractava de les restes del menjar de les persones que habitaven la cova. Veiem com inclús avui en dia hi ha cultures on es menja el cervell dels simis. Els simis tenen una carn molt dura, però, en canvi, el cervell és molt suau i gustós. El que passava en aquest cas era que en aquella cova s'hi menjaven cervells de simis. No s'han pogut trobar restes fòssils suficients per reconstruir l'esquelet complet d'aquest homínid per tal que aquest pugui ser considerat una evidència científica. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, sisena part. Els homínids. Home de Nebraska. Aquest invent d'homínid es va fer l'any 1922 a partir d'un queixal fossilitzat. Amb només aquesta evidència es va divulgar el descobriment a nivell mundial. Al cap de 10 mesos va aparèixer a Londres, a la primera pàgina del seu diari il·lustrat, aquesta foto de l'home de Nebraska. El que és més espectacular d'aquest cas és el fet que no tan sols van reconstruir l'home de Nebraska a partir d'un sol queixal, sinó que també van poder reconstruir l'aspecte de la seva dona, tal com es veu en la imatge. Algú no va estar d'acord amb aquest descobriment i se'n va anar a Nebraska a cercar més informació. Excavant al mateix lloc on es va trobar el queixal, va trobar una mandíbula, la qual li mancava un queixal. El queixal que faltava era el que s'havia utilitzat per inventar l'home de Nebraska. La mandíbula era d'un porc extint als Estats Units, concretament un pecarí. El 1976 es va descobrir que al Paraguai, Sud-amèrica, el pecarí encara està viu, no està extingit. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, setena part. Els homínids. Home Piltdown.
El més penós per l'evolució humana, sens dubte, ha estat l'home de Piltdown. El 1912, el doctor Charles Watson, a una pedrera propera a Piltdown, Anglaterra, va trobar un crani d'home. A prop d'allà, va trobar una mandíbula de simi, però amb la dentadura formada com la dentadura humana. Al moment, van dir que era evident l'evolució humana. Durant gairebé 40 anys, es van realitzar una gran quantitat d'estudis sobre aquest homínid. Fins a 500 articles es van escriure basats només en aquesta quantitat d'evidència tan escassa. Analitzant aquests ossos científicament, van descobrir 3 detalls molt rellevants. En primer lloc, els ossos no eren tan vells com es creia, tenien entre 100 i 400 anys. En segon lloc, els ossos havien estat pintats, tractats amb substàncies químiques per tenir un aspecte més antic. I en tercer lloc, les dents van ser llimades per tenir la forma de la dentadura humana. Evidentment, es tractava d'un frau. Tots els 500 articles escrits respecte a l'home de Piltdown estaven basats en un frau arqueològic. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, 8a part. Els homínids. Homo antecessor. L'Homo antecessor, o home de Tapuerca, és un homínid fòssil descobert a la Gran Dolina de Tapuerca, província de Burgos, l'any 1994. La troballa va consistir en les restes de 11 exemplars. No hi ha consens entre els científics actualment sobre la posició d'aquesta espècie dins de l'arbre evolutiu del gènere Homo. Pels seus descobridors, l'Homo de Tapuerca hauria evolucionat a l'Àfrica a partir de l'Homo ergaster i és considerat l'avantpassat comú, llatí antecessor, de l'home actual originat a l'Àfrica i l'home de Neandertal originat a Europa. Ara bé, no s'han trobat restes d'Homo antecessor a l'Àfrica que avalin aquesta hipòtesi i molts especialistes en paleoantropologia consideren que la denominació Homo antecessor és equivalent a Homo heidelbergensis i, per tant, el seu ús hauria d'evitar-se. La peculiaritat que té l'Homo antecessor està en el fet que només s'ha trobat exclusivament a la zona de Tapuerca. No apareix a cap altre lloc del món, llevat que el considerem com a un Homo heidelbergensis, el següent homínid que estudiarem. Afirmar que l'Homo antecessor està demostrat científicament a partir d'una evidència de només les restes d'11 exemplars, les quals no han permès ni tan sols reconstruir un esquelet complet, és només imaginació, no és ciència. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, 9a part. Els homínids. Homo heidelbergensis. L'Homo heidelbergensis es suposa que és un pas intermig entre l'Homo antecessor i l'home de Neandertal. El relat fantàstic sobre aquests homínids comença l'any 1907 a Mauer, a prop de Heidelberg, amb la descoberta de la famosa mandíbula de Mauer de l'home conegut amb el nom d'home de Heidelberg. Més tard, es van trobar petites restes de 12 individus d'aquesta suposada espècie a la cova anomenada Caune de l'Aragó, França. El més complet que es va trobar va ser un individu anomenat home de Tautabel, del qual només es va trobar la cara i el frontal l'any 1971 i el parietal dret l'any 1979. En total es va trobar la cara i part de la caixa cranial, tal com es pot veure a la imatge. L'any 1960 es va trobar a Grècia, en una cova del Mont Katsika Petralona, un crani aïllat, és a dir, que no es va trobar cap més os relacionat amb aquest crani, recobert d'una concreció calcària penjat d'una estalagmita, el qual es coneix com a home de Petralona. L'any 1933 es va trobar a Steinheim, Alemanya, un crani fossilitzat que es va atribuir a l'espècie Homo heidelbergensis.
Veiem que aquestes quatre evidències tan escasses, la mandíbula de Mauer, la cara i part de la caixa cranial de l'home de Tautabel, el crani aïllat de l'home de Petralona i el crani de l'home Steichheimensis, són les que es van utilitzar per afirmar l'existència d'aquesta espècie d'homínids. La teoria de l'Homo heidelbergensis, però, va guanyar molta força a finals del segle passat, quan es van trobar uns 29 exemplars d'aquesta espècie a la cima de los Huesos a Atapuerca. Gràcies a aquesta última troballa, es va poder recomposar l'esquelet d'aquest homínid tal com es veu en la imatge. Veiem que l'Homo heidelbergensis presenta una mescla de característiques combinades d'Homo erectus, Homo de Neandertal i Homo sapiens. No es pot apreciar cap gran diferència respecte a l'home actual fora de la mida del cap per tal que es pugui catalogar com a una espècie diferent. Tal com hem dit en la introducció de l'apartat, classificar els homes només per la mida del cap és una teoria no científica, és una opinió. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, desena part. Els homínids Neandertal. Actualment existeixen uns 300 exemplars d'home de Neandertal. La història de l'home de Neandertal comença l'any 1856 a Neander, Alemanya, amb la descoberta de les primeres restes. A la part esquerra es pot apreciar un esquelet de Neandertal reconstruït a partir de diferents exemplars. A la dreta veiem un Homo sapiens. De tots els suposats homínids reconeguts avui en dia, l'home de Neandertal és el més àmpliament estudiat i el que més restes fòssils s'han trobat i, gràcies a això, s'ha pogut realitzar la reconstrucció de l'esquelet que veiem en la pàgina anterior. Aquesta reconstrucció es va fer utilitzant les restes del Neandertal anomenat la Farracie I, l'exemplar més complet trobat mai de Neandertal, i completant les parts desaparegudes amb d'altres troballes de restes de Neandertal. Un dels primers esquelets que es va trobar presentava una curvatura a l'esquena, amb la qual cosa, de seguida es va afirmar que aquesta curvatura confirmava que l'home de Neandertal era un eslabó evolutiu des del primat cap a l'home i la prova d'això era el fet que l'esquena estava assolint una posició erecta. El dentista Jacques Cuozzo va analitzar a fons aquest esquelet i va concloure que es tractava d'un individu molt vell que li mancava vitamina D i calci i, a més, patia artritis, amb la qual cosa aquest individu no estava assolint una posició erecta, sinó al contrari, degut a l'artritis, s'estava quedant geperut. Aquest fet també va quedar provat l'any 1909 amb el descobriment de la Farracie I, un esquelet de Neandertal trobat a Ferracie, França, on es podia apreciar clarament, observant els ossos de la cama i el peu, que l'home de Neandertal caminava totalment erecte. Veiem com el crani del Neandertal mostra una capacitat cranial més gran que la de l'home actual, així com uns trets facials més accentuats, com es veu en la part de les celles, que és més sortida que l'actual. La medicina ha demostrat que els ossos de la cara sempre creixen. Si un home actual visqués centenars d'anys, com passava abans del diluvi i durant els primers segles després del diluvi, tindria un aspecte molt similar al dels homes de Neandertal. Per tant, veiem que no es tracta d'un altre tipus d'home, sinó que es tracta d'homes que van viure fins a l'època just després del diluvi i, al viure molts anys, recordem que just després del diluvi les persones encara vivien fins a 400 anys, van veure com els ossos facials es desenvolupaven molt més del que es desenvolupen normalment. Fora del crani, l'única altra diferència apreciable amb l'home actual està en la capacitat toràcica. Aquest fet és fàcilment explicable si tenim en compte els aliments que ingerien els homes abans del diluvi. Si ens mirem la Bíblia, veurem que Déu va crear tots els éssers vius vegetarians. Per tant,
La seva dieta era a partir de fruits i vegetals. Si ens mirem els animals herbívors, veurem que la seva capacitat toràcica és més àmplia que la dels animals carnívors pel simple fet que el procés digestiu quan s'ingereix una dieta vegetariana és més complicat. Per tant, al tenir l'estómac que realitzar un procés digestiu més complex, aquest incrementava el seu volum tal com succeeix i es pot apreciar amb els animals herbívors que tenim presents avui en dia. Només després del diluvi, Déu va donar permís a Noè per poder menjar carn, sempre i quan en la seva ingesta no en mengessin la sang. Per tant, veiem una altra evidència que no es tractava d'una altra classe d'homínids, sinó homes que van viure abans del diluvi i just després del diluvi universal. A més, en el cas que fos un homínid real, seria totalment contradictori amb la teoria de l'evolució, doncs l'home de Neandertal era més evolucionat que l'actual. Un equip internacional d'antropòlegs ha suggerit recentment, després d'analitzar l'os hioides d'un neandertal trobat a Israel l'any 1989, que els neandertals podien parlar millor que els homo sapiens. Segons un equip d'investigadors, l'anàlisi de rajos X de l'os hioides d'un neandertal trobat el 1989 en l'enclavament arqueològic de Quevara, Israel, dona un gran suport a la hipòtesi que els neandertals podien parlar. L'estudi, publicat a la revista Plus One, suggereix que l'estructura de l'os hioides de l'home de Neandertal és gairebé idèntica en comparació amb les propietats biomecàniques de l'os hioides de Quevara i el mateix os a l'Homo sapiens. L'os hioides és l'únic os que s'utilitza per a la parla i, per tant, l'única part de l'aparell de parla que es pot fossilitzar. Aquest os proporciona recolzament a la laringe i serveix com a suport de la llengua i altres músculs necessaris per a la fonació, almenys en l'Homo sapiens. L'estudi va ser realitzat per un equip internacional d'investigació amb membres de Elettra-Sincroton, la Universitat de Chieti i l'ICTP, UNESCO d'Itàlia, la Universitat de Nova Anglaterra i de Nova Gal·les del Sud, a Austràlia, i la Universitat de Toronto, a Canadà. Potser els neandertals podien cantar i ballar al so de la música, explosava Claudio Tunis, físic en el Centre Internacional Abdus Salam de Física Teòrica de Trieste, tal com suggereixen els nostres estudis recents sobre una flauta fabricada amb el fèmur d'un os que va ser trobat a Eslovènia, en un lloc que era freqüentat pels neandertals fa 60.000 anys. Cal recordar que recentment s'ha descobert que els neandertals, a més, tenien més capacitat cranial, 1.550 centímetres cúbics, que l'home modern, i molts científics asseguren que eren més intel·ligents que nosaltres. Per acabar amb l'home de Neandertal, es pot observar a la següent pàgina dues reconstruccions, considerades molt fidels a la realitat de l'home de Neandertal. Després de mirar les reconstruccions, la pregunta que se'ns formula és: quina és la diferència que es veu entre aquests individus i l'home actual? L'esquelet d'aquest individu fou reconstruït pel paleoartista estatunidenc Victor Diack i l'encarregat de posar la carn i els tendons fou Gibson Harris, cap del departament d'un grup de reconstructors del Regne Unit. Reconstrucció d'un nen neandertal a partir de les restes trobades al Roc de Marsal, França. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, 11a part. Els hominis, edat de pedra. Veiem que tots els hominis existents no són més que invents i imaginació. No existeix cap eslabó perdut, simplement pel fet que, quan Déu va crear l'home i la dona, els va dissenyar tal i com són avui en dia. Llavors, la pregunta està en el fet de quan va aparèixer l'edat de pedra. L'edat de pedra va ser l'època just després del diluvi, no pas per manca de coneixement,
sinó per manca de material. Quan Noè i la seva família van sortir de l'arca, no hi havia magatzems ni botigues on poder comprar material i, lògicament, sense tenir recursos preparats, era més fàcil crear eines de pedra que no pas obrir mines per extreure els materials necessaris per a fer eines de ferro o bronze. Evolució versus creació. El xoc de dues creences. Capítol 3, apartat 5, 12a part. Els homínids. Conclusió. La conclusió de l'estudi dels diferents homínids és que tota la raça Homo, és a dir, Antecessor, Heidelbergensis, Erectus, Neandertal i Sapiens, formen part d'una única espècie, l'espècie humana. El conegut evolucionista i paleontòleg Richard Leakey va afirmar, referint-se a les diferències existents entre l'Homo erectus i l'Homo sapiens: aquestes diferències són probablement no més pronunciades de les que veiem avui en dia entre les races separades geogràficament d'humans moderns. The Making of Mankind, 1981, pàgina 62. Per tant, les espècies d'homínids és només un mite, un conte i una mentida darrere l'altra, que l'únic sostén que presenta estan els milers de dibuixos imaginaris i fantàstics realitzats pels evolucionistes sobre uns éssers mig simis, mig humans, que mai han existit. Doncs, no se n'ha pogut trobar en el dia d'avui cap evidència científica.